Jocs al carrer, de Maria Magdalena Gelabert. La colla d'amics passa ben de vora del buit del solar on van a jugar. S'aturen de cop davant de les cases i guixen de blanc asfalt i ciment. 1, 2, 3 i bot! Les cames a l'aire, baldufes i polls, cordes o maquets, conills amagats, a la cançoneta, xisclets riallers del tot innocents. Els redors de pau formen ciutadans i aromes de records resten a l'aire. Camí de l'escola, de Maria Magdalena Gelabert. Com cada matí, amb la clenxa feta, et veia venir pel cap de cantó. Junts compartírem de nou vella ruta, camins i carrers, amb boira o amb sol. Passàvem de llarg, de vora botigues, balcons i portals. Diversa gent gran, el cap ple d'embulls, dins el nostre món. I que hi havia jocs i els primers amors, versos i cançons, llibres d'aventures, olors de pa blanc i de regalèsia. Bon dia, de Palmira Jaqueti. Del sol i la lluna us faig de bon dia. Ja vessa, ja canta, ja riu la vida. L'ocell la travessa i la doblegada, el niu, l'espai, el follar de l'arbre. Jo canto i em gronxo amb el cant que vola. Qui vulgui ajudar, digui un mot i l'obro. I el mot ja està dit d'ell, diu, bon dia. Amén. El que somriu té i et don la vida. Llepolies, d'Àngels Cardona. Prens, de la llum, la polpa, del cargol de l'ona, la blanor. Mira com s'alça el bosc de pas i s'enrosca en el malit del mar, l'exabetxa d'un cor marí. Guaita. En sa de foig, la sabina se retalla sobre el teu cos i et fa conèixer tota la seva magnificència. Lluna, de Palmira Jaqueti. On és la campaneta de la nit? La campaneta? La du la lluna freda dintre del pit, rossa i de plata. On és el cant de l'osa que obre el sol? El cant de l'osa? És l'espona blava del seu dol, que fila i canta. On és el vol de seda del seu cos? El vol de seda? Dins el cant que em desvela n'hi ha un tros, a l'osa o lluna. I el cor, la campaneta m'he sentit, la campaneta. D'una mica de lluna m'ha florit, cantant la losa. No et deixarà l'autobús, de Maria Magdalena Gelabert. Amb la ràdio a la butxaca vas, a la propera classe, pacient. T'atures a la parada, mig buida. Molts companys cerquen aventures sense saber què espera allà mateix on prens. No et deixarà l'autobús, és el teu. Segueix el ritme de la teva música. No te n'adones, però t'acompanya, com una puça aferrada al patell. Et xucla una mica de sang i riu. Clara Fiol. Fum de boca, tel de vista. Omplir-te de paraules que són meves et semblarà un mirall de cara a mi. Entre jo i tu.